El canvi climàtic és una realitat i tots n'hem sentit a parlar d'ell, sobre com la temperatura del planeta està augmentant, sobre com els pols es desfan i sobre com el nivell del mar pujarà. Però això no és més que la punta de l'iceberg, ja que en aquests canvis també influiran en tots els éssers vius que habiten el planeta. I sí, estic parlant de nosaltres, els animals i els paràsits. La malària la causa el protozou Plasmodium i per transmetre-la necessitem un mosquit infectat del gènere Anopheles i un humà. Primer, el mosquit pica la persona i la infecta amb el Plasmodium, i aquest es reprodueix utilitzant els seus glòbuls vermells. Conseqüentment, arriba un altre mosquit. Es carrega amb els gametòcits, aquests culminen en el seu cicle dins de l'insecte i quan aquest torni a picar entre els 10 o 13 dies següents, infectarà una altra persona. Però aquests mosquits no poden créixer a qualsevol lloc. Necessiten molta pluja i calor, i per aquest motiu les zones tropicals són ideals per a ells. I sabent tot això, com diríeu que està la situació avui dia? Bé, actualment tant Europa com a Nord-Amèrica i Oceania estan lliures de malària. D'altra banda, la major part dels països asiàtics, dels països africans i pràcticament tot Centreamèrica i Amèrica Llatina segueixen afectats pel protozou. I ara, tot i saber la situació, considerem que la lluita contra la malària encara és difícil, ja que tant el mosquit com el protozou tracten de sobreviure. En algunes àrees estan creixent els nivells de protozou sense HRP2, una proteïna essencial per a les proves de detecció ràpida, i això fa que apareguin falsos negatius. També s'han donat casos de resistència a diversos fàrmacs que han donat lloc a l'actualització de les polítiques de mediació, per tal de corregir l'eficàcia dels tractaments de primera línia. En 61 dels 76 països que van proporcionar dades entre el 2010 i el 2016 s'ha detectat resistència a almenys un insecticida. I en 50 d'aquests a 2 o més insecticides. I malgrat tot això, el 2016, l'Organització Mundial de la Salut va publicar un informe parlant de la possibilitat d'erradicar la malaltia en 20 països més per al 2020. I avui dia, tots els esforços estan concentrats en aquesta empresa, així que realment es va pel bon camí. Actualment, la malaltia està concentrada a l'hemisferi sud. Fa menys de 100 anys hi havia malària aquí mateix. No va ser fins al 1964 que es va declarar com a erradicada a Espanya. I realment estava bastant extensa. De fet, el mosquit Anopheles segueix estant present en algunes zones, com el delta de l'Ebre, on a meitats del segle XX hi van trobar 2 nius de mosquits amb Plasmodium, dels quals es van agafar mostres que s'han estat guardant fins ara. Gràcies a aquestes mostres s'han pogut desenvolupar nous fàrmacs i ens han permès esbrinar més sobre el paràsit. D'altra banda, la zona de l'Albufera de València també va ser un lloc amb una alta presència d'Anopheles. Però actualment ja no n'hi ha, i això és degut a que la zona s'està secant. Sabent tot això, tots tres vam decidir anar a buscar Anopheles per la zona de Tarragona, per veure si el mosquit havia migrat a zones en les que encara no havíem estat mai. A la nostra recerca ens vam centrar a buscar les larves de mosquit en zones com aquesta, una presa del riu Francolí, en la que hi havia alta presència de mosquits. Després d'una dura recerca, vam aconseguir atrapar un mosquit mascle, encara que es tractava d'una altra espècie. Un capgròs molt petit i algunes pupes de larva de mosquit, tot i que no eren d'Anopheles. I bé, doncs, què hem pogut extreure d'aquesta recerca? Pel que fa al canvi climàtic, encara és molt difícil saber com actuarà aquest i quines conseqüències comportarà. A més, sempre i quan no s'aconsegueixi erradicar la malaltia, la tendència tant del mosquit com de la malària augmentarà a l'hora d'extendre's per Espanya, on es distribuiria de forma molt irregular segons les pluges i els microclimes de les diferents regions de la península. Per acabar, cal saber que la malaltia podria afectar sobretot a les zones rurals, de forma que no produiria epidèmies greus sinó casos aïllats. D'altra banda, a l'estar en una regió més civilitzada, seria molt més fàcil que generés més resistència als insecticides i als fàrmacs, provocant cada cop una major expansió.